Jo tenia aquesta conferència amb la meva companya de feina, que és la Marga Cirera, que no ha pogut venir per una situació familiar important, doncs la faré jo sola. Volia intentar explicar la qüestió des d'una vessant més pràctica, no pas teòrica, i parlaré del Josep Pla, que és el centre on hi ha alumnes sols, que està en el Consorci de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya, i oferim una etapa educativa per a alumnes des d'infantil fins a secundària. La qüestió és que ara la majoria de població està a la secundària adaptada. Hi ha alumnes que han aconseguit ja sortir del centre, han aprovat l'ESO i han sortit cap a altres processos formatius, cicles formatius, PPI, altres sortides professionals, depenent de les capacitats de cada persona, universitat fins i tot, i a l'escola Josep Pla oferim una etapa educativa més completa. El 1994-95, en aquest curs, hi havia una crisi pedagògica important perquè se demanava des del grup de pares que es fes una aposta pel bilingüisme, per la incorporació de les llengües de signes a l'escola. I s'ha fet una renovació pedagògica important per acceptar la comunicació en llengua de signes com a llengua vehicular del centre, per accedir als continguts curriculars i a la riquesa de l'entorn, en aquest cas lingüístic. Es va crear un projecte lingüístic, el projecte de centre, que és llengua de signes, en aquest cas llengua de signes catalana. El centre va assumir el repte d'una empenta de dos codis lingüístics, el català i la llengua de signes catalana, castellà també, escrit i parlat, depèn de cada alumne. I el 1994, des d'aquest any, el 1998, vam començar amb el currículum de llengua de signes catalana. El currículum, per al moment, privat, dins del centre, l'anglès, per exemple, de secundària, amb el català també, i hem agafat punts en comú per fer el currículum, en aquest cas, de la llengua de signes catalana. Això l'any 98. I vam començar a fer l'horari, en aquest cas, incorporar com a assignatura, com a àrea curricular, de dues sessions de 45 minuts de llengua de signes catalana, una hora i mitja a la setmana. Hi ha socials, com a assignatura socials, llengua. Nosaltres tenim aquests signes d'assignatures, medi natural, tot això, que es fa servir igualment en llengua de signes catalana. Es dona la classe en llengua de signes catalana, català i castellà. I llengua de signes catalana, dos codis lingüístics. A part d'aquestes dues sessions setmanals, hi ha una atenció individualitzada en llengua de signes per tal de millorar la comunicació de manera precoç, per accedir a una comunicació més completa amb els companys. És a dir, si ensenyem un signe, això no significa llengua de signes. Un signe no és llengua de signes. La comunicació en llengua de signes, en bimodal, en aquest cas, tampoc és un aprenentatge en llengua de signes de veritat. El fet d'ensenyar signes només, tampoc. La importància és l'entorn comunicatiu, l'adquisició d'aquesta llengua i després anar ficant més signes a aquesta base que té cada persona. Bé, aleshores hem fet el currículum en, diguem-ne, unes etapes diferents, una avaluació que és inicial, la mitja baixa de la gent que ha arribat fa poc, que té poques, gairebé cap habilitat comunicativa, capacitat comunicativa. Hem enfocat per nivells aquesta valoració, aquesta prova de valoració. Els criteris del currículum són iguals que la resta, català, anglès, criteris que venen del Departament d'Ensenyament directament, els continguts, és l'expressió en llengua de signes, la comunicació, és la comprensió, l'expressió en llengua de signes, conversa, diàleg, coneixement, funcionament de la llengua, en aquest cas la vessant més literària, la pluralitat de signes, cultural, és el currículum. També la temporalització i els criteris d'avaluació del currículum. És a dir, que si dins de l'assignatura de llengua de signes nosaltres hem de fer una avaluació, que és una avaluació contínua, diària, per fer un informe trimestral de com ha anat el trimestre. En llengua de signes també, la llengua de signes també puntua, té una nota dins d'aquest informe trimestral, igual que qualsevol altra assignatura. Dins de l'ensenyament de llengua de signes es fa sense veu.
sempre només llengua de signes i l'ambient és adequat pel que fa al llum, a l'espai, que és una lògica de l'aula, a l'aspecte visual dels alumnes, a que tot estigui correcte per tal d'aprendre llengua de signes. També tenim aquest aspecte emocional, l'atenció a cada alumne, perquè hi ha alumnes que tenen una discapacitat afegida important i hem de prestar una mica més d'atenció cap a aquest perfil d'alumne. Hi ha persones que venen sense cap tipus de comunicació i hem de ficar-li i afavorir el procés aquest comunicatiu fins que arribi a dominar la llengua. Va dependre una mica del perfil de l'alumne. I també és important l'ús de la càmera de vídeo per fer una mena d'autoavaluació, per errades al signar, per veure cadascú com ho fa. També la preparació de materials dins de l'assignatura de llengua de signes és important. I ara ja passem a la part més pràctica. Aquest títol de prova d'avaluació de qualitats en llengua de signes d'alumnes que han arribat per primera vegada al centre, i és veritat que tenim una diversitat enorme d'alumnes, alumnes que arriben sense cap llengua de signes, que mai han tingut cap contacte. Alumnes que arriben a una llengua de signes però que el nivell té punts febles, que té una configuració que no és prou bona però l'estructura sí, hem de detectar una mica quins punts febles. I després, alumnes que arriben a una llengua de signes d'Argentina, de Filipines, d'Equador, que fan servir molt bé la seva llengua de signes però han de fer un procés de canvi aquí pel que fa a la llengua de signes catalana. Aleshores, quin programa fa servir per cada alumne? Doncs fem servir l'inicial, aquesta prova de la llengua de signes. Aquesta primera pàgina és una eina nostra, que són les dades de la persona, on ha nascut, quina escolarització ha tingut, on ha fet servir llengua de signes, si l'ha fet servir, en aquesta graella que tenim aquí. I aquesta graella és el que fa expressió natural en llengua de signes. I també amb imatges, a l'alumne, perquè la pàgina que està al mig és l'expressió en llengua de signes, expressió signada. Hi ha unes imatges i hi ha signes. I dius, a veure, digue'm el signe d'això. Pot ser un signe una mica més primitiu i ja nosaltres detectem. Per exemple, cuchara. Ja no està bé, així és com es fa la cullera. Alguns fan així i ja es nota que és una llengua de signes estrangera. Doncs hem de detectar en cada moment els adjectius, una dona jove, una dona que és vella, gran, i diuen signes, signes correctes o signes diferents. Fan servir classificadors fins i tot perquè de vegades no hi ha signe, no tenen signe per definir aquests adjectius. I després l'entorn, per exemple, si una persona està lluny, si està a prop, si un vaixell és molt gran, el permís és molt gran, el petit no, està més a prop, està més lluny. Han de treballar internament per explicar aquests conceptes de proximitat. Hi ha una fotografia on una persona està corrent cap a un autobús i has d'explicar què està passant en aquesta situació. Doncs una dona sembla que per l'autobús va corrent per agafar l'autobús, però l'autobús marxa. Hi ha gent que ho fa d'una manera una mica més pobra i hi ha gent que ho explica una mica més de manera extensa. I després estan les seqüències. Una dona va a una botiga i li agrada una cosa, un dono, i va i... Hi ha preguntes, fotografies, per exemple, arribem a l'escola, deixem la motxilla aquí i després, la motxilla ha desaparegut. Què faríem? Perquè aquesta persona reflexiona a veure com ho faria perquè s'expressi per donar solucions. Doncs, si és la motxilla, la posaria trista, o preguntaria als meus companys a veure què ha passat amb la motxilla, no? És a dir, el nivell lingüístic, la capacitat lingüística que té aquesta persona per solucionar qualsevol problema. I l'última, abans era expressió i ara és comprensió lingüística, comprensió en aquest cas de llengua de signes. Hi ha uns dibuixos, unes fotografies
que són una seqüència d'un grup de nens corrent, d'un nen sol corrent i d'una nena només corrent. I després hi ha un vídeo també que es pot veure, doncs allà sembla que el grup estava corrent i la nena s'ha quedat una mica darrere. Què ha passat? Han anat molt bé. Què ha passat? Hi ha fotografies de comprensió de fets. Hi ha un nen sol, després amb la mare, que l'ajuda a vestir-se, i han de comprendre que la fotografia correspon a determinat. Hi ha una comprensió de frases, amb dibuixos, fotografies, on hi ha una família que estan caminant, hi ha un castell, hi ha una muntanya amb un castell, dues. Doncs la família arriba i dos volen anar a aquest castell i uns altres volen anar a un altre lloc. I després hi ha una prova de classificadors, hi ha un gat sobre una taula, hi ha un ocell a un arbre, posat a una branca d'un arbre, cap a una estima. Hi ha tres fotografies, tres dibuixos, que és un pont, una muntanya, un riu i el mar, un vaixell. S'ha de signar, però hi ha una cosa que no es diu i han de detectar què coses. Ara, per exemple, del mig, hi ha tres. Jo parlaré, en aquest cas és un cotxe que va molt a poc, avançant, perquè estan fent obres al carrer. I han de detectar quina fotografia, quin dibuix és. Si s'equivoquen, és a dir, no han entès perquè nosaltres hem signat. Perquè hi ha preguntes que dirien, a l'època medieval no podíem fer espaguetis. Per què? Hi ha quatre respostes. Perquè no hi havia pasta, perquè no hi havia on fer-los, i han de donar la resposta més adient, més correcta. I la del final és un text discursiu, un discurs, bàsicament. Hi ha unes fotografies amb un ordre seqüencial i s'ha d'ordenar per part de l'alumne per fer una seqüència lògica de veure si ha comprès les ordres. I després hi ha quatre títols i s'ha de ficar el títol. Doncs gràcies a aquesta prova, el resultat d'aquesta prova, hi ha 4, 3, 2, 1 de puntuació. Un 4 és la millor puntuació, un 3 està bé, un 2 una mica just i l'1 que seria un 0. I així podem fer un programa baix, mig, superior, depenent dels punts febles de l'alumne. S'ha de treballar més a l'espai, l'aspecte discursiu, i així seguim aquesta prova de valoració per treballar amb l'alumne. Si no, no sabem per on començar a treballar amb els alumnes. Aleshores hem de detectar els punts febles i després treballar. Perdoneu per la rapidesa.